mamífer. Característiques del seu cos. Té 4 potes. És de 3 colors. Marró, blanc, negre. Té una cua. Té 3 mesos d'edat. Com es desplaça? Corrents, caminant. On viu? A casa meva. És un animal domèstic. De què s'alimenta? De tot. Fruita, carn, arròs, pinso, ossos. Curiositats. Li agrada córrer, jugar, mossegar, perseguir-me, pujar-me a sobre, anar a caçar, fer forat al jardí de casa meva. Descripció d'un animal. Nom: hàmster. Grup: mamífer. Característiques del seu cos. És un animal petit amb pèl i juganer. És un animal que li agrada fer coses. Com es desplaça? Caminant, saltant i corrent. On viu? Al bosc i en una gàbia a casa com animal de companyia. De què s'alimenta? De fruits secs, avellanes, nous, pipes, fruit, poma, plàtan, glans i formatge. Curiositats. Com animal de companyia és juganer i sempre li agrada girar en la roda. Li agrada amagar-se i és una casa dins una... Nom: dofí. Grup: mamífer. Característiques del seu cos. Té 3 aletes i una cua molt llarga i grossa. Té 2 pulmons i que omple d'aire a través de respirar. Com es desplaça? Nedant i sempre part de família. On viu? A l'aigua del mar o en els tròpics. De què s'alimenta? De peixos petits. Curiositats. Li agrada jugar a pilota i nedar i anar molt ràpid a dins l'aigua i fer salts molt alts. Nom: guepard. Grup: carnívor. Característiques del seu cos. El guepard té les potes molt grans i està constituït per agafar gran velocitat. Té un to de peix vermell groc amb taques negres. Com es desplaça? Amb 4 potes caminant. On viu? Àfrica. De què s'alimenta?